La Unió Europea, tema 5. L'any 1957, amb la signatura del Tractat de Roma, es va crear la Comunitat Econòmica Europea, CEE, formada per Alemanya, França, Itàlia, Bèlgica, Països Baixos i Luxemburg. En 1987, amb l'Acta Única d'Europea, s'hi va incorporar el principi de cohesió econòmica i social per tal que fos possible un desenvolupament equilibrat de tots els països membres. Va començar el període d'apogeu de política regional solidària, cada vegada més necessària atesa la incorporació i creixement dels països a la CEE. El 1992, després del Tractat de Maastricht, la CEE es va anomenar Unió Europea i va plantejar com a un dels objectius principals fer la realitat la Unió Monetària. Creación de la Unión Europea. Tras la Segunda Guerra Mundial se retomó la idea de formar una organización a escala continental para fomentar la cooperación entre los países europeos, con dos propósitos: consolidar la paz y evitar nuevas guerras, y competir unidos frente a las grandes superpotencias que eran Estados Unidos y la Unión Soviética. La idea fue propuesta por Robert Schuman, ministro francés, en un discurso el 9 de mayo de 1950, una fecha que ahora se celebra como el Día de Europa. En 1951, 5 países europeos, Alemania, Francia, Italia, Luxemburgo y los Países Bajos, decidieron poner en común algunos de sus recursos energéticos y crearon la CECA, Comunidad Europea del Carbón y del Acero. El éxito de la cooperación en estos sectores hizo que pocos años después decidieran ampliar su integración a toda la economía, por ejemplo, ganadería, servicios, transporte, etc. En 1957 firmaron los Tratados de Roma, por los que constituyeron la Comunidad Económica Europea, CEE, y la Comunidad Europea de la Energía Atómica, Euratom. En 1957 comenzaron con la Unión Europea Francia, Luxemburgo, Bélgica, los Países Bajos, Alemania e Italia. Desde entonces se han producido numerosos cambios y sucesivas ampliaciones. En 1973 Irlanda, Gran Bretaña y Dinamarca. En 1981 Grecia. En 1986 España y Portugal. En 1995 Suecia, Finlandia y Austria. En 2004 Estonia, Letonia, Lituania, Polonia, la República Checa, Eslovaquia, Hungría, Eslovenia, Chipre y Malta. En 2007, Rumanía y Bulgaria. Un hito fundamental fue la entrada en vigor del Tratado de Maastricht en 1993. La CE pasó a llamarse Unión Europea y se decidió la Unión Monetaria y Económica, que tuvo sus comienzos en esta época y se hizo realidad en 2002. En 2004 se presentó una Constitución Europea, que fue rechazada en varios países. Se decidió revisar el documento y se creó el Tratado de Lisboa en 2007, que entró en vigor en 2009. La necessitat d'un bloc comercial europeu. La creació d'un mercat comú europeu no era una idea nova. No obstant això, les primeres propostes viables es van plasmar en el Tractat de Roma, signat el 1957 per Alemanya, França, Itàlia, Bèlgica, els Països Baixos i Luxemburg. El Tractat de Roma preveia que la prosperitat de la Comunitat Econòmica Europea i, per tant, la seva unitat política i econòmica dependrien d'un mercat interior únic. Per aconseguir-ho, la CEE va establir un seguit de polítiques concretes sobre la lliure circulació de béns, serveis, persones i capitals, i va fomentar la llibertat de competència i el desenvolupament d'unes lleis comunes per les quals es governarien els estats membres. Abans de la creació del Mercat Únic Europeu, els mercats nacionals, actuant aïlladament, no podien competir de manera eficaç amb els recursos i potencials d'alguns països del món, com ara els Estats Units i el Japó. Els estats que havien de formar la futura Unió Europea invertien en investigació tant com invertia el Japó. No obstant això, com que ho feien de manera fragmentària, malbarataven recursos i esforços que no deixaven posar en marxa projectes de més envergadura. A més, la fabricació i la distribució d'un nou producte es complicava davant dels requisits imposats per la diversitat de lleis de cada país. Només el repte de disposar d'un mercat únic de milions de persones permetria l'existència d'economies d'escala en la fabricació, la investigació i la innovació. Així s'aconseguiria que els costos unitaris de producció baixessin en augmentar la quantitat total produïda. La Unió Europea.
El 1992, amb el Tractat de la Unió Europea, l'espai de lliure circulació sense fronteres internes entre els estats membres de la UE va començar a ser una realitat. Aquest tractat, signat a Maastricht, va decidir la unitat monetària, crear mecanismes de participació ciutadana a través de les eleccions al Parlament Europeu, va establir nous drets per als ciutadans, va fixar polítiques de solidaritat interna amb les regions menys desenvolupades i plantejar objectius per a la política exterior i la defensa comuna. Una de les iniciatives amb efectes més importants fou l'aprovació de la Unió Econòmica i Monetària, UEM. A partir de l'1 de gener del 1999, l'euro es convertia en la moneda comuna per a l'11 dels 15 estats membres, malgrat que no va començar a circular de manera efectiva fins al 2002. Posteriorment, es van incorporar a la UEM Grècia, Eslovènia, Xipre, Malta, Eslovàquia i Estònia. La moneda única eliminà molts obstacles per a la lliure circulació de persones, mercaderies, serveis i capitals. La unitat d'Europa. Malgrat la diversitat, els països que componen la Unió Europea es regeixen per uns mateixos valors fonamentals: la pau, la democràcia, l'estat de dret i el respecte dels drets humans. Tots intenten promoure aquests valors, ser pròspers i compartir aquesta prosperitat i exercir una influència col·lectiva en l'escena mundial. Durant mig segle, la UE ha augmentat el nivell de la vida dels seus ciutadans fins a nivells sense precedents. Ha creat un mercat comú sense fronteres interiors i una moneda única, l'euro. La Unió Europea és una gran potència econòmica i el líder mundial en ajuda al desenvolupament. La Unió Europea. Objectius de la Unió Europea. La Unió Europea organitza les relacions entre els estats que la formen de manera solidària i coherent. Els objectius bàsics de la UE són l'impuls del progrés econòmic i social, s'intenta dur a terme per mitjà de l'establiment d'un espai de lliure circulació o mercat únic. Des del 1992, per mitjà de l'implantació de la moneda única a partir del 1999 i destinant recursos a la investigació, a la formació i a la creació d'ocupació. L'afirmació de la identitat europea en l'àmbit internacional, l'impuls d'ajudes humanitàries a països extracomunitaris, la participació en la solució de problemes internacionals amb l'objectiu d'estendre la pau i prosperitat de la UE al reste del món. La implantació d'una ciutadania europea comporta establir drets i deures comuns per a tots els ciutadans de la UE. El desenvolupament d'un espai de llibertat, seguretat i justícia garanteix que els ciutadans i les ciutadanes de la UE puguin circular lliurement pels estats membres i comporta també la lluita contra la delinqüència i el terrorisme. El manteniment i el desenvolupament del sentit comunitari per mitjà de lleis i normes comunes a tots els estats de la UE. La Unió Europea i l'heterogeneïtat. La Unió Europea, malgrat la unificació i la integració, és un conjunt heterogeni d'estats. L'heterogeneïtat es manifesta tant als nivells de desenvolupament com a la diversitat cultural que s'expressa, per exemple, en la varietat lingüística dels països membres de la Unió. Aquestes diferències socials i econòmiques es donen no tan sols entre els estats, sinó també entre les regions d'un mateix estat. Amb l'entrada en vigor del Tractat de la Unió Europea es va fer més urgent la necessitat de reduir les diferències regionals, perquè es tem que la liberalització econòmica accentua desigualtats en comptes d'assegurar el desenvolupament equilibrat. A més, per a alguns habitants de la Unió Europea, com per exemple els del Regne Unit, la integració de la UE és vista com una amenaça per a la seva identitat nacional. Tot i així, sembla possible avançar en la unitat, tot mantenint les identitats pròpies de cada país. Una política regional solidària. Per corregir els desequilibris dintre dels països de la UE, actualment hi ha una política econòmica regional, a la qual es dedica més d'un terç del pressupost comunitari. Aquesta política econòmica es basa en el desenvolupament dels fons estructurals i dels fons cohesió, partides del pressupost europeu que es destinen a aquests fins, entre d'altres. Concessió de préstecs per inversions a les regions més pobres, creació d'infraestructures de transport i per subministrament d'energia, realització d'obres públiques per solucionar alguns problemes ambientals i per a l'assistència tècnica general.
desenvolupament de polítiques comunes en els àmbits culturals, educatius, de problemàtica juvenil, etc. Creació de llocs de treball, concessió de préstecs i subvencions destinats a ajudar a mantenir el sector agrícola i pesquer comunitaris. L'ampliació de la Unió Europea. El procés d'ampliació de la UE, amb la incorporació de diversos estats el 2004 i 2007, ha remarcat l'existència d'un seguit de desequilibris entre els nous membres i els antics. Els països que s'han incorporat a la UE els darrers anys tenen un grau de desenvolupament molt diferent del dels antics integrants, tant social com polític, econòmic, etc. Per exemple, a Polònia, un dels nous estats amb més població, prop del 14% de la població activa està ocupada en l'agricultura. En canvi, aquest sector només aporta un 4% al PIB del país. Una altra dada significativa d'aquest país és que només s'inverteix el 0,6% del PIB en R+D, davant del 3% de Dinamarca, per exemple. Per això es vol reduir diferències destinant una part important dels fons comunitaris als nous estats membres. A més, els països candidats a integrar-se a la UE en un futur més o menys immediat, com Croàcia o Turquia, mantenen els nivells de desenvolupament molt inferiors, de manera que també aquests països esdevenen destinataris preferents d'ajudes procedents de la UE. Punt 3. Les institucions de la Unió Europea. La Unió Europea està formada per una sèrie d'organitzacions supranacionals, és a dir, unes institucions que es troben per damunt dels estats i de les quals formen part representants d'aquests estats. Amb la finalitat de garantir un funcionament més eficaç entre els països membres, l'estructura institucional de la UE va ser modificada pel Tractat de Lisboa. Tot seguit coneixerem les institucions europees més importants. El Consell Europeu. El Consell Europeu està format pels caps d'estat o de govern dels estats membres, més el seu president i el president de la Comissió Europea. És el màxim organisme polític de la UE i s'encarrega de definir les orientacions generals d'actuació i de desenvolupament. El Consell de la Unió Europea. El Consell representa els governs dels estats membres. De vegades és anomenat també com Consell de Ministres, perquè està format per un ministre de cada país, que varia en funció dels temes que s'han de tractar. La seva presidència és rotativa i canvia de 6 mesos. Al Consell es prenen les decisions més importants i coordina les actuacions dels diferents estats de la UE. Les decisions es prenen d'una unanimitat o per majoria. El nombre de vots de cada estat depèn de la quantitat de població del país. El Parlament Europeu. El Parlament Europeu és elegit per sufragi universal perquè representa ciutadans d'Europa. Cada estat tria els seus eurodiputats, és a dir, els seus representants al Parlament Europeu. Aquests s'organitzen en grups polítics segons els partits que representen. El Parlament exerceix la funció legislativa, és a dir, pot fer i reformar lleis i aprovar els pressupostos de la UE. S'organitzen en comissions per treballar temes concrets i controla el Consell de la Unió Europea i la Comissió Europea. La Comissió Europea. La Comissió Europea fa la funció executiva, garanteix el compliment de les normatives europees, proposa els textos de llei que es presenten al Parlament i al Consell de la UE, controla el compliment d'acords i de tractats i elabora els pressupostos per al Parlament i el Consell. La Comissió està formada per president i comissaris elegits pels estats membres per a un mandat de 4 anys. El Tribunal de Justícia. El Tribunal de Justícia va ser creat l'any 1952 a partir del Tractat Constitutiu de la CECA i té la seu a Luxemburg. El Tribunal fa la funció judicial, garanteix el respecte, la interpretació i el compliment de lleis comunitàries a tots els països de la UE, per tal d'assegurar que la llei sigui igual per a tothom. Està format per un jutge a cada país membre, que es renova cada 5 anys. Aquest tribunal atén els ciutadans i les institucions comunitàries que ho necessiten. El defensor del poble europeu. El defensor del poble europeu pot ser consultat pels ciutadans dels estats membres i consideren que han estat tractats justament per alguna institució de la Unió Europea. El càrrec del defensor del poble europeu és elegit pel Parlament per un període de 5 anys. Altres institucions. Altres institucions de la UE són el Banc Central Europeu, que gestiona l'euro i la política monetària de la UE, i el Tribunal de Comptes
encarregat de controlar les despeses de la Unió. També pertanyen a la UE al Comitè de les Regions, que representa les autoritats locals i regionals, el Banc Europeu d'Inversions, òrgan que financia el desenvolupament del sector econòmics comunitaris que ho necessiten, i el Comitè Econòmic i Social, representant de la societat civil organitzada. La Unió Europea al començament va potenciar l'agricultura per autoproveir-se sense haver de dependre d'altres països. Per dur a terme aquest objectiu i millorar la producció, la Unió Europea va ajudar a modernitzar les instal·lacions i a mecanitzar el camp. Va fomentar l'agricultura intensiva, va afavorir la concentració d'explotacions massa petites, va atorgar crèdits agrícoles barats i va assegurar als agricultors un preu interessant per als seus productes, de manera que si no es podien vendre al mercat, la Unió Europea els comprava l'excedent. Per aconseguir aquests canvis, la Unió Europea va justificar grans despeses. Objectius de la política agrària comunitària. La política agrària comunitària, que cercava d'aconseguir l'autoconsum dintre de la Unió Europea, ha donat com a resultat un gran augment de la producció agrícola i ramadera, però aquest augment ha estat considerable, que supera la capacitat de consum dels europeus. Els aliments que sobren són difícils de col·locar al mercat mundial, on es paguen uns preus molt inferiors als que la Unió Europea ofereix als seus agricultors i ramaders. Els darrers anys s'ha pogut frenar l'excés de producció. Malgrat això, la Unió Europea continua prenent mesures. Reduir la superfície dedicada al conreu, convertir una part de les terres de conreu en zones forestals o un espai d'oci i reduir de manera notable els preus de garantia que paga la Unió Europea als agricultors. El sector pesquer comunitari. La dimensió marítima de la Unió Europea és el més gran del món, ja que dels 27 estats que la integren n'hi ha 22 que són marítims. En algun d'aquests països hi ha un sector pesquer important que en casos com Dinamarca, Espanya, el Regne Unit, França o els Països Baixos generen una gran activitat econòmica en els sectors lligats a la pesca, com els drassanes, la indústria, converses i congeladors, les xarxes de distribució, etc. Point 5. The big industrial areas. The main industrial areas of the European Union. The European Union, it is one of the areas industrial production, along with North America, Japan and China. The industrial activity is the origin of European economic development, which employs almost 25% of the active population occupied in the European Union. The main industrial area of the European Union is an axis that runs from the southeast of the United Kingdom in the north of Italy, being to the Rhine Valley in Germany. Includes major cities like London, Paris, Amsterdam, Brussels, Frankfurt, and Milan. This area has been characterized by having industries of textiles, metallurgical, chemical, automotive industry that use high technology. Grow up around areas and towns, Manchester, London, Paris and Munich. Some countries of Eastern Europe, such as Poland, Slovakia and Czech Republic, that joined the EU. At large industrial zones and chemical machinery that had to close because they ceased to be profitable. Information and communication technologies have contributed to the European industry has undergone major systemic process, distribution of production process in different spaces and cities, and offshoring relocation of factories in cities and countries. These processes have led to the closure of many factories in Western Europe and its transfer to countries of Eastern Europe, where wages and production costs are much lower, and also have moved to other parts of the world. The problems of structuring and relocation of the production industry in the European Union need to add another fundamental problem: lack of energy, resources such as oil and raw materials, which must be largely. Punt 6. Els serveis, el comerç i les comunicacions a la Unió Europea. Cap a una economia de serveis. Els països de la Unió Europea obtenen la major part de la riquesa i ocupen gairebé un 70% de la població activa en el sector de serveis, amb activitats com el comerç, transports, banca, ensenyament, sanitat, oci o turisme. El desenvolupament tecnològic
tan extraordinari de les dues darreres dècades ha permès una enorme producció de béns agrícoles i industrials que cada vegada necessiten menys mà d'obra, i per això una part important de la població activa es va desplaçant cap a les activitats de serveis. D'altra banda, les societats avançades generen activitats noves, relacionades amb necessitats socials, atenció a les persones grans o als infants, utilització del temps lliure, etc. Amb la investigació, els serveis financers, les xarxes de comunicació o els processos informàtics. El comerç. Els intercanvis comercials entre els països membres de la Unió Europea agafen un gran volum. La Unió Europea va importar mercaderies durant el 2008 per un valor de 4.254 milers de milions d'euros i va exportar-ne per un valor de 4.011 milers de milions, un volum que representa el 42% de les exportacions mundials. Els transports. Per a la circulació de mercaderies i persones, la Unió Europea té una potent xarxa de transports i centra una part de la seva política comunitària a millorar i actualitzar aquesta xarxa, i també a homogeneïtzar-la a tots els països membres. La majoria del transport de la Unió Europea es fa per carretera. La Unió Europea també preveu millorar la xarxa ferroviària, amb el Pla General de Xarxa d'Alta Velocitat, en el qual es contemplen més de 25.000 quilòmetres de via entre les línies noves i les adaptades. El transport marítim de mercaderies entre els països de la Unió Europea representen un 90% del comerç amb la resta del món. Per això, la Unió Europea destina una part del seu pressupost a la creació d'infraestructures portuàries, especialment per al transport integrat. El transport aeri és un element cabdal per al mercat únic i la cohesió econòmica i social de la Unió Europea. Els aeroports més transitats són Londres, París, Frankfurt, Madrid, Amsterdam, que se situen entre els primers del món. L'entrada d'Espanya a Europa. Els primers passos de la construcció europea es van fer sense comptar amb l'estat espanyol, que, com que aleshores estava sotmès a un règim dictatorial i no democràtic, no complia els requisits exigits pels estats fundadors del projecte. Al febrer del 1979, amb l'estat espanyol en democràcia, es van obrir les negociacions per a l'adhesió espanyola a la Comunitat Econòmica Europea. Aquestes negociacions es van allargar durant 7 anys i es van caracteritzar per la necessitat d'adaptació de l'economia espanyola a la comunitària, sobretot en l'àmbit de la producció agrària i pesquera. L'estat espanyol va sol·licitar temps per adaptar-se en temes relacionats amb la unió duanera i amb la fi de determinats monopolis, per permetre la integració progressiva d'alguns sectors productius. La CEE i la UE després de la incorporació espanyola. Amb l'entrada d'Espanya i Portugal a la Comunitat Econòmica Europea el 1986, aquest organisme va passar a representar 329 milions d'habitants. El nombre d'habitants que aleshores tenia Espanya li va donar 8 vots al Consell de Ministres, mentre que la Comissió Europea va passar a estar integrada per 17 comissaris, 2 dels quals eren espanyols. Després de les ampliacions del 2004 i del 2007, l'estat espanyol només té un comissari, com la resta dels estats membres, i 54 diputats al Parlament Europeu de 736 membres. Balanç de la incorporació d'Espanya a la Unió Europea. El desenvolupament econòmic i social de què gaudeix avui Espanya és degut, en part, al procés mateix d'integració a Europa. Espanya ha rebut fons de la Unió Europea per valor del 0,8% del PIB cada any des del 1987. Uns ajuts que han creat uns 300.000 llocs de treball anuals a l'estat espanyol. La renda per càpita espanyola, el 1986, amb prou feines arribava a un 68% respecte de la mitjana comunitària, i en canvi, actualment se situa en el 96,3%, 2011. A més, cal tenir en compte que un 90% de tota la inversió que Espanya rep de l'exterior prové de la Unió Europea.
La utilització dels fons europeus. Els fons comunitaris han contribuït al finançament de molts projectes de l'estat espanyol, entre els quals la construcció de trams d'autovia que travessen l'estat espanyol i línies d'alta velocitat, millores en les infraestructures dels transports, les ampliacions dels aeroports de Madrid i Barcelona, el metro de Sevilla, l'expansió del port de les Palmes de Gran Canària i etc. Programes educatius, com Lingua o Erasmus, dels quals s'han beneficiat 1.800.000 estudiants. La targeta sanitària europea, que assegura tractament mèdic i quirúrgic per als espanyols que viatgen als altres països de la Unió. La restauració d'edificis de gran valor artístic, el pati dels Lleons de l'Alhambra de Granada, el monestir de Guadalupe, etc. I la construcció de grans complexos culturals com la Ciutat de les Arts i les Ciències de València.